Soc Yolanda Sipan Sarrión i soc metge de professió. El de pensar dedicar-me a la medicina, la sorpresa va ser primer en els meus pares, que no sabien que anava a dedicar-me a estudiar medicina, i és una professió vocacional. El motiu que pensar a dedicar-me a la medicina és per ajudar a la gent, el cuidado de la gent, l'intentar donar-los salut, i això jo crec que me va motivar. Però si ho pense que al fer aquesta pregunta, crec que els amics dels meus pares tenien molta amistat en molts metges que han passat per ací pel poble, i vull fer-lo aprofitar i fer una menció a ells, perquè jo crec que sense donar-se compte me van marcar i me van ajudar a dedicar-me a aquesta professió. Vull parlar de Julio Montes, jo era amic del seu fill, de don Manuel Gómez Iranzo, d'Herminio Morillas, companyer de promoció del seu fill Carlos, i de Juan Melo. Gent que recorde en l'adolescència, dels 15 als 17 anys, com venia a casa a atendre a l'abuela de ma mare, i vaig prendre contacte en el que era la enfermetat, el que era el cuidado, el que era la insuficiència cardíaca, els medicaments, Seguril. Jo crec que això, sense ell saber-ho, jo crec que això me va marcar. Al final, el que us ha dit, la professió de la medicina, com altres n'hi ha, és vocacional, i l'objectiu era intentar curar i cuidar a les persones. I és molt gratificant, m'agrada la professió en el sentit de, sobretot, la gent major i la gent vulnerable, estar ahí. Anem a veure, porta al voltant ja de 30 anys d'exercici professional, com a metge especialista de família i metge d'urgències hospitalàries, i això m'ha permetit tindre una àmplia visió de la medicina i una àmplia experiència professional. He pogut treballar en 2 hospitals, en l'Alcoi i en l'Hospital de Xàtiva, com a metge adjunt d'urgències, medicina interna, hospitalització a domicili i en el centre de salut. Això m'ha permetit tindre una visió des de la porta d'entrada al sistema sanitari, que és la medicina de família, o la porta d'entrada a un hospital. L'atendre a les persones des dels 15 anys, l'adolescència, com a metge de família, fins a acompanyar-los al final de la vida, t'ha obert molts camps, moltes experiències, i la veritat, no recorde, com ha dit antes una altra persona, que com a dona no m'ha afectat per res, salvo millor pensant també en la pregunta, tu, si unixes l'experiència laboral d'estos 30 anys en la teva vida cronològica com a dona, els 6 anys primers de carrera, estàs dependent dels pares, i des d'ací dir que la millor herència que te pot deixar un pare és la formació, la que siga. Per això te marca, i això és agrair als pares els esforços que fa perquè una filla estudi una carrera o un fill. La segona, tu continues la vida, tens la teva parella, formes una família i tens fills. Això fa que se compliqui més la situació a nivell dels teus reptes en el teu treball. Entonces, l'únic que he pogut pensar que m'ha pogut afectar és com a responsabilitat, quan te n'anaves a una guàrdia o estaves estudiant oposicions o qualsevol altra cosa, deixar els teus fills en casa. Les dones, jo crec que sí, que això era l'únic negatiu que m'ha pogut passar, i recorde l'experiència que me dia quan feia guàrdies en la jefa d'intensius de l'hospital, que me deia, Yolanda, tu tranquil·la, és més important calidad, i si no puedes cantidad, que sea calidad. I m'aferrava a aquesta experiència que me dia aquesta persona. Al final, tota aquesta experiència, tinc que dir que aquest esforç d'aconseguir que no t'hagi afectat com a dona, crec que el ser dona a nosaltres, el gènere ens beneficia, el cuidar a les persones, l'haver tingut persones majors, els pares, els fills, te dona una visió diferent. I tinc que d'ací agrair que el més important perquè una dona, o un home, però en aquest cas estem parlant de la dona, pugui fer coses, és l'apoyo familiar dels teus pares, de la teua parella i dels abuelos. I des d'ací també agrair a tots ells que a mi personalment m'hagin permetit estudiar aquesta carrera i formar-me. Si algú vol estudiar aquesta carrera de medicina,
és complicat, són 6 anys de carrera, tens que aprovar un MIR, una residència, tens que fer oposicions, si vols fer la tesi doctoral, això és temps, però jo transmitís que té tanta... O sigui, tornaria, si tornara a néixer a fer medicina, o sigui, encara que tingués fills, en il·lusió, en constància, en voluntat i sobretot en l'apoyo de la família se pot aconseguir tot. O sigui, que dir-ho simplement que té tanta gratificació personal la rama sanitària, en aquest cas com a metge, i aquest contacte en el pacient, i aquest agraïment, que a voltes no és perquè hagis fet el diagnòstic millor, però aquest acompanyament, i ara en la pandèmia que estiguen sofrint, encara que no estiguen veient-los al costat, i aquest telèfon que els coneixes i dones aquest ànim, i aquesta recompensa que te dona aquesta gratificació, jo crec que val la pena el dir que la gent que vulgui, simplement, il·lusió i constància. I jo, per acabar, el que transmitiria en tot això és que, ja que se celebra el Dia de la Dona Treballadora, que les institucions continuen en la línia que estan fent, apoyant a la dona el que vulguin. Jo no crec en la paritat, crec en els mateixos drets, no ser més que un home, siguem igual els homes que les dones, i el que demana a les administracions que continuen en aquesta línia. Han aconseguit molts logros, però tenen que continuar treballant en la línia d'aquesta conciliació de la vida familiar, laboral i personal. Apoyo a la família, apoyo a la maternitat, donar-los els mateixos recursos perquè la dona tingui el seu paper. I simplement felicitar en el Dia Internacional de la Dona Treballadora i agrair a l'Ajuntament aquesta iniciativa de fer visibilitzar a les dones en qualsevol aspecte del treball que tinguin en el poble de la Llosa de Ranes.